Club del Vi us presento el vi blanc d'aquest mes d'agost. Es tracta de Bodega Niepor Drink Me Nat Cool 2025. És un vi de la Bodega Niepor, una bodega prestigiosa molt reconeguda a Portugal, fundada al 1842 per la família Niepor i des de 1987 està darrere com a enòleg a Dirk Niepor. És una bodega molt prestigiosa, és mirall, és on s'emmirallen moltes altres bodegues, perquè Dirk, que venia de la tradició dels Oportos, va començar a elaborar vins blancs, vins negres, de diferents regions de Portugal. En aquest cas ens anem a la regió, a la denominació d'origen, Bairrada. Bairrada es troba entre Coimbra i Porto, i és una regió vinícola que toca al mar Atlàntic i és una zona, per tant, molt influenciada per la humitat i el clima fresc i pel sòl argilós calcari d'aquesta zona. Està elaborat amb diferents varietats de raïm, sobretot destaquem la Loureira, la Azal Branco i Maria Gómez, una altra varietat de la zona. És un vi fresc, amb bona acidesa, però molt integrada, i a més, notes florals, notes de pera, notes cítriques, entre llima i una llimona més àcida. Molt mineral, molt refrescant i apte i perfecte per fer amb plats de closca, peixet, gambes, ostres. A més, com a referència també, és un vi natural sense sulfits afegits i és una bodega molt col·laborativa. Hi ha anyades que han fet el negre amb una bodega de Navarra i amb altres bodegues també d'altres zones d'Espanya. Esperem que us agradi i, sobretot, consumir ben fresquet i aperitius, i és un vi que te l'acabes de seguida, tot i ser 1 litre d'ampolla. Salut!